Nosaltres ens presentem en el desenvolupament d'un model de la ciutat de Barcelona, en què hi hem cregut i que hi seguim creient que té un futur molt important i molt interessant. La millor defensa d'un determinat model de ciutat és aquell que sap llegir allò que està succeint en aquesta ciutat i allò que pot anar succeint en el futur. Mai hem tirat endavant aquesta ciutat sols. Sempre ho hem fet amb la gent. I jo, el 8 de setembre, quan em van escollir alcalde de Barcelona, vaig dir i expressar que jo volia ser alcalde de la ciutat de Barcelona. Però després vaig afegir, però sobretot jo vull ser l'alcalde de la gent de Barcelona. I aquest és el gran missatge implícit que té el grafisme, la imatge. Aquí hi ha un alcalde que està envoltat de gent, que no té un projecte que el dissenyem en un despatx. No, nosaltres planifiquem, programem, executem les coses en diàleg amb la gent. Sense les entitats, sense la gent, el nostre projecte no tindria sentit.